En el Mercat de Sant Andreu de la Barca ahorrarás tiempo, porque encontrarás todo lo que buscas, producto fresco y de calidad. Más de 60 profesionales te atenderán de forma personal y como te mereces. Ven al Mercat, no te arrepentirás. Estamos en la Avenida Constitución número 4 de Sant Andreu de la Barca. Els socialistes catalans tenen la tradicional cita de la Festa de la Rosa. Enguany, aquesta trobada celebrarà el dissabte i no diumenge, com és habitual. La coincidència de les eleccions basques i gallegues podria haver motivat aquest canvi. Els socialistes de Sant Andreu de la Barca assistiran. La Festa de la Rosa és doncs, un acte tradicional acabat l'estiu. Doncs, comença el curs polític i d'alguna manera doncs, la sortida és la Festa de la Rosa. Espero que aquest any nosaltres assistirem, com sempre, i espero que aquest any tingui molta assistència. Encara que a dia d'avui no hi ha confirmada la presència de noms, en aquesta edició això és el que els socialistes esperen. I doncs les persones que vinguin doncs, també transmetin missatges que serveixin per situar una mica doncs, quina és la postura del Partit Socialista en aquests moments de dificultat i moltes vegades d'inestabilitat a Catalunya. De totes formes, Llorca, com a primer secretari dels socialistes de Sant Andreu de la Barca, té clar quin és el tipus de missatge que s'ha de fer arribar. Aquí hi ha dues qüestions. Una és la situació del PSC i les primàries i el congrés que tindrà lloc a l'octubre i que ja està en marxa. I una altra cosa és el missatge que el partit ha de traslladar a la societat. Jo crec que és un missatge bàsicament d'unitat, és un missatge d'estabilitat i és un missatge de treballar per al futur real de Catalunya. I per qui vulgui assistir amb els socialistes de Sant Andreu, ho pot fer? Tenim l'agrupació oberta a les tardes, ha de passar per allà i demanar o expressar el seu desig, o bé, si coneix algun militant o simpatitzant socialista, dir-li i ell ja s'encarregarà de portar-lo el dia 24. Serà el proper dia 24 de setembre a la Pineda de Gavà.